Soc Vero Roig. Després d'haver sigut membre de la llista en les passades eleccions municipals, enguany dono el pas de presentar-me com a candidat a l'alcaldia per Compromís per l'Alcúdia. Soc Josep Pérez. He decidit formar part d'aquesta llista perquè pense que des de l'esquerra, amb compromís i solidaritat, podem fer un món millor. Posar-me al capdavant de Compromís per l'Alcúdia és la millor manera que tinc de millorar el meu poble. Des de l'esquerra, l'ecologisme, el valencianisme i, per descomptat, el feminisme. Soc Anna Pérez. Aquests 4 anys he sigut regidora d'Igualtat i Joventut a l'Ajuntament. I tot i que la propera legislatura ja no estaré, vaig a seguir formant part de Compromís per l'Alcúdia perquè encara queden moltes coses per fer i em sent part d'aquest projecte. Ara, que ja coneixes Compromís per l'Alcúdia, ajuda'ns per a que seguim treballant en compromís. No digues que no pot ser. Conservaré